una comissió civil per recollir propostes concretes per millorar la ciutat. L'Àgora és una nova eina per Terrassa, on els ciutadans hi tenen molt a dir. A Santa Perpètua de Mogoda existeix un centre de recuperació de fauna salvatge. Coneixerem quina és la seva activitat i quins animals hi tracten. Sant Cugat no vol ser menys i també aposta pels horts urbans. Visitem diversos horts de la ciutat i l'espai natural de Torrenegre. A poc més d'una hora i mitja trobem la comarca del Ripollès. Un dels seus atractius és el turisme blanc, que tot just ha donat el tret de sortida. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem el programa parlant de l'Àgora Terrassa. L'Àgora l'impulsa una comissió formada per 10 persones representatives de la societat civil i de diferents àmbits, el cultural, l'econòmic, l'esportiu i l'educatiu. L'objectiu principal és recollir propostes concretes per millorar la ciutat. La particularitat és que aquestes propostes no sorgeixen de la classe política, sinó dels ciutadans de baix cap a dalt. La crisi ha fet que es qüestioni gairebé tot, el model econòmic, el model polític i també la qualitat democràtica. En aquest context, l'Ajuntament de Terrassa, amb la complicitat de tots els partits representats al consistori, ha creat una nova eina de participació que pretén donar més veu als ciutadans de forma permanent. S'anomena Àgora Terrassa, un projecte que va començar a caminar el passat mes de març i que fa uns dies es va presentar públicament al Teatre Alegria. Àgora l'impulsa una comissió formada per 10 persones representatives de la societat civil i de diferents àmbits, el cultural, l'econòmic, l'esportiu i l'educatiu. L'objectiu principal és recollir propostes concretes per millorar la ciutat. La particularitat és que aquestes propostes no sorgeixen de la classe política, sinó dels ciutadans, de baix cap a dalt. El que hem vist és que un procés tradicional que havien fet en els anys 90 molts ajuntaments, que era agafar una consultora i encarregar un pla estratègic de ciutat, diguéssim, no era el que tocava en aquests moments. I el que s'ha fet ha sigut reunir un grup de gent molt diversa, de perfils molt diverses, des d'artistes fins a gent d'empresa o gent del sector de la cultura o de l'educació, de la sanitat, del turisme, perquè plegats penséssim què es podia fer per muntar una estratègia que reimpulsés la ciutat. La crítica és una paraula que m'agrada per definir Àgora. Crítica en el sentit kantià del terme, podríem dir, en el sentit d'anàlisi exhaustiu de la situació, però no només crítica alhora, sinó també crítica, també demanda, també proposta. Però el que teníem clar és que tenia que fugir de partidismes, tenia que ser amb una visió àmplia, i tenia que ser sense una data de finalització, sinó un procés constantment actiu. Jo crec que aquí està la novetat, no? En què persones que teòricament no estem en el dia a dia de la política, intentar rescatar aquesta il·lusió per la participació, que al final és l'objectiu dels dinamitzadors. No és fer propostes, sinó treballar aquestes propostes, diríem, el naixement d'aquestes propostes, diríem, de la societat civil. La comissió d'Àgora Terrassa es reuneix periòdicament per emprendre nous plans d'acció. Després de la presentació pública, ara cal arribar als barris, que els ciutadans coneguin Àgora i recollir propostes. El que es vol és fugir dels processos de planificació més tradicionals per posar l'accent en la formulació de preguntes, observacions i reflexions. Àgora és un procés de construcció permanent i, per tant, també sense data de finalització. Bàsicament, el punt on som ara és amb acabar de definir quines són les preguntes adequades que ens hem de plantejar i quina és la metodologia per abordar-les i per acabar fent que aquestes preguntes es puguin traduir en plans d'acció o en propostes concretes. Perquè això és un procés que es va creant a si mateix i és un procés pel qual nosaltres tampoc tenim la legitimació de fixar-lo i de dir que aquestes són les normes i que funcionarem d'aquesta manera, sinó simplement, i el més important i suficient, és que això neix d'una inquietud. Llavors, escolta'm, totes les persones amb inquietud, els ciutadans, reunim-nos, parlem, critiquem junts primer, critiquem junts, i després anem veient com ens podem organitzar.
Els terrassencs poden participar a Àgora a través del seu blog i les accions que des de la comissió es duguin a terme. Està oberta a persones, entitats, empreses, institucions i col·lectius que hi vulguin participar. Amb tot, les propostes que finalment es portin a l'Ajuntament han de ser desproveïdes d'intencionalitat partidista, fruit d'un consens integrador i, sobretot, solucions a la crisi des d'una mirada diferent del de la política. Lògicament, el compromís dels polítics, d'alguna manera, és d'acceptar-les independentment del color en el qual ells estan d'alguna manera representant el partit polític, en aquest cas que sigui de cadascú. Fins ara hem quedat molt a vegades en els totxos i no ens hem preocupat de com s'ha de gestionar tot això, perquè arribi a tothom, no sols a uns quants o a certes entitats o a certes col·lectius o a certs lobbies. No? Els polítics no poden fer-ho, no poden fer-ho de la mateixa manera, perquè un polític, per ser polític, ja representa quelcom més enllà de la seva visió particular de la ciutat. Un polític forma part d'algú, d'un conjunt, té una identitat preestablerta, que un ciutadà no. Un ciutadà és un ciutadà amb els seus interessos, amb les seves visions i sense estar subjecte a cap ideologia concreta. I precisament un dels problemes que jo penso que ens trobem a dia d'avui és que els polítics estan massa subjectes a aquesta ideologia que se suposa que han de tenir i juguen, llavors això esdevé un joc de punts de vista oposats, de confrontació. En canvi, el ciutadà és molt més lliure en aquest sentit. I avui marxem també cap a Santa Perpètua de Mogoda, perquè coneixerem la tasca que porta a terme el Centre de Recuperació de Fauna de Torrefarrusa, un organisme dependent de la Generalitat i que treballa principalment la cria en captivitat i la hospitalització. Des de fa una trentena d'anys hi ha a Santa Perpètua de Mogoda el Centre de Recuperació de Fauna de Torrefarrusa. Amb una plantilla d'una dotzena de persones, aquesta estació de fauna salvatge depenent de la Generalitat treballa en dues unitats, la cria en captivitat i l'hospitalització. S'atenen animals salvatges que són trobats a la natura, malalts o ferits, o orfes, i aquí completem la rehabilitació amb la intenció d'alliberar-los, retornar-los a la natura amb les màximes garanties de supervivència. Hi ha gent també que els agafa la natura. Per exemple, en rapinyaire s'ha fet molt tradicionalment, és una cosa que es va reduint, però encara hi ha gent que té xuriguers o esparvers, que són dues espècies d'aquí autòctones, que els tenen captius, no adquirits a un comerç legalment, sinó que els capturen del niu, són desniuats. És molt menys freqüent actualment, però encara en trobes. A la unitat de cria en captivitat es treballen bàsicament dues espècies, el xuriguer petit, un au rapinyaire amenaçat i considerat amb risc d'extinció, i el tritó del Montseny, una amfíbia amb espècie pròpia recentment reconeguda i del qual hi ha unes 1.500 unitats i només al Parc Natural del Montseny. En definitiva, es crea una reserva genètica per reforçar la població. La Mònica és rehabilitadora del tritó del Montseny. En aquesta petita sala hi ha una temperatura que no arriba als 9 graus, s'ocupa dia a dia de controlar els ous i alimentar les larves fins que són alliberades al Parc del Montseny. Aquí cada dia el que fem és donar-los de menjar, mirar que tots els individus es trobin bé, fer un repàs de les parelles, treure els ous que hi hagin, controlar els que han nascut i alimentar-los. I cada 3 setmanes fem un canvi d'aigua de les bateries per controlar els nivells dels compostos nitrogenats, els fosfats, etc. Es fan adults sobre els 3-4 anys, el que passa és que no hem alliberat adults, sempre hem alliberat larves perquè, en teoria, al ser petits s'adapten millor al canvi. Tenen més adaptabilitat als joves que no pas als exemplars d'adults. Has de sempre mantenir unes condicions d'higiene molt estrictes, no pots barrejar el material, per si hi hagués un animal malalt, ho contagiaries a tot perquè són aquàtics i a través de l'aigua s'encomanaria tot. Després has de mantenir també un estricte protocol de les parelles, la parella tal, amb els seus descendents i tot ben controlat on van, que no es barregin entre diferents parelles, per si no es perdria la reserva genètica que mantenim. A la unitat d'hospitalització arriben cada any uns 6.000 animals ferits, malalts o obtinguts de forma il·legal. Una meitat són joves o orfes trobats a la muntanya i que els forestals porten aquí. L'altra meitat estan ferits en haver sofert traumatismes per l'aixafament d'un vehicle, electrocucions o col·lisions amb finestres. Estem fent una cura de l'ala d'un falcó peregrí, d'un mascle jove que ens ha arribat. Aquest animal segurament ha patit una electrocució. La part final de l'ala, perquè s'electrocuti, ha de picar, s'ha de tancar un circuit i ha
fet contacte amb la font d'electricitat i tota aquesta àrea d'aquí la tenia molt freda, amb retenció de líquids, perquè la circulació sanguínia no és normal degut a la cremada, i ara s'ha d'esperar que la cremada no evolucioni d'aquí, no es gangreni tota la resta de l'ala i que vagi recuperant vitalitat. S'han de fer cures diàries, se li ha d'alimentar de forma forçada, l'animal aquest està molt prim i el pronòstic és molt greu, com tota electrocució. N'hem recuperat potser menys d'un 1% en tota la història del centre. Són lesions molt profundes i que costa moltíssim que vagin bé. Si recupera la ferida, i un cop ja comenci a menjar sol i el comportament sigui més o menys el normal, el traslladarem de la gàbia, diguem, interior de cures intensives a una gàbia exterior, que en diem de muda, on podrà començar a fer exercici de l'ala i a recuperar la seva condició física. Ara el que estem fent és li envenem l'ala després de la cura perquè li aguanti l'apòsit i demà tornarem a repetir la cura. Així diàriament fins que l'ala es recuperi del tot. Les cures, com a mínim, un o de vegades dos cops al dia, però jo crec que aquesta, amb un cop al dia, és suficient. Un cop deixen l'hospitalització en gàbies, passen fins a 3 mesos en semillibertat controlada, però tancats amb altres animals de la mateixa espècie. Aquí són alimentats i un cop estan curats del tot, són alliberats. Qualsevol ciutadà que es trobi un animal d'espècie protegida, estigui ferit o no, pot dur-lo al Centre de Recuperació de Fauna Salvatge de Torrefarrussa. Sant Cugat ha passat en poc temps de ser un poble agrícola a convertir-se en una ciutat difusa amb un nivell i qualitat de vida elevats. Després d'un període d'edificació massiva, la ciutat es proposa tornar a apropar-se a la natura amb la implantació de diversos horts urbans i la protecció d'espais naturals com l'àmbit de Torrenegra. Hem visitat diverses finques per fer un retrat de les realitats hortalícoles del municipi. Sant Cugat ha passat en poc temps de ser un poble agrícola a convertir-se en una ciutat difusa amb un nivell i qualitat de vida elevats. Després d'un període d'edificació massiva, la ciutat es proposa tornar a apropar-se a la natura amb la implantació de diversos horts urbans i la protecció d'espais naturals com l'àmbit de la Torre Negra. O la finca de Can Montmany, avui gestionada per l'associació L'Ortiga. Llocs que aquí han quedat en abandó i que, diguéssim, han estat subjectes a especulació, però els hem aconseguit salvar per un motiu o altre. Doncs nosaltres apostem per fer-hi agricultura i per intentar fer-la rentable. Els membres de l'Ortiga han plantejat la recuperació de la masia instaurant horta i recuperant oliveres abandonades. D'un hort autogestionat a un hort formatiu, el casal de Torreblanca dedica una petita parcel·la del seu terreny al cultiu, un espai que gestiona la mateixa associació L'Ortiga. El que passa aquí a l'hort de Torreblanca és que està en un espai que, de fet, per mi és molt simbòlic, no? Aquest espai havia sigut una casa ocupada, havia sigut un centre social, després va haver-hi tot un procés amb l'Ajuntament i s'ha acabat convertint en un casal de joves. Llavors és molt políticament correcte fer un hort participatiu i fer tallers d'agricultura ecològica, per tant no ens hem trobat amb traves, al contrari. L'hort de Torreblanca té una funció principalment pedagògica. Amb aquest objectiu, l'Ortiga organitza tallers mensuals de diferents temàtiques. Cada taller consta d'una primera part d'introducció teòrica i una segona part pràctica on s'activa la producció de l'hort. Les persones que hi participen poden involucrar-se en el manteniment de la parcel·la en funció de la seva disponibilitat i de les seves ganes. La iniciativa està tenint molt bona acceptació. Per mi és totalment polític, o sigui, per mi sí que hi ha una part de política, hi ha una voluntat de que les coses siguin diferents, hi ha un reclam de que ens arribi una informació més clara sobre el que hi ha darrere dels aliments i després portat al nostre dia a dia, doncs poder fer aquesta petita transformació que és no haver d'anar a comprar els aliments en un supermercat, sinó poder tenir accés a una cooperativa de consum que funciona de forma autogestionada, o poder tenir el teu propi hortet a casa i que siguis tu qui s'està gestionant aquesta alimentació. Per mi tot això també és política. No? A l'altra banda de la ciutat, concretament al barri de Can Mates, els més grans es reparteixen 15 parcel·les d'horts urbans. Has de firmar aquí el compareixent a les dues cartes. Els horts urbans, tal i com els coneixem, van néixer l'any 1986 a Barcelona, fruit de la iniciativa d'un grup de gent gran del barri de Gràcia.
Una proposta que va sorgir de manera espontània i que aviat es va haver de regular, a causa del seu gran èxit, entrant a formar part de la xarxa d'horts urbans de Barcelona. A Sant Cugat, l'Hort de l'Avi va començar a funcionar l'any 2007, un espai de 15 parcel·les que canvien de mans cada dos anys. Només hi ha dues condicions per participar del sorteig: ser santcugatenc i jubilat. Vam entendre que era una bona ocasió de fer una jubilació activa, perquè tenim més temps que altres, i bueno, va començar una experiència maca, perquè només alguns pocs tenien experiència, els altres no en sabíem un borrall. Aquesta filosofia es va engegar amb una moció institucional aprovada al ple de l'Ajuntament per totes les forces polítiques. La persona que viu a la ciutat, bé, veu molts cotxes, veu molt asfalt, doncs ara també ha de veure també l'activitat sobre la terra. Aquesta és la idea. Vinga, som-hi! L'Hort de l'Avi santcugatenc és força nou, però els que ja han provat l'experiència en tenen una opinió. Favorim el medi ambient, a la canalla els nens veuen tot això, d'allí en venien, després també els jubilats. És una il·lusió, és antidepressiu, és, bueno, és molts beneficis. Penso que s'hauria de fomentar molt. Ara fa 10 anys, l'Escola Pins del Vallès va iniciar un projecte d'hort escolar. El simple espai aquest de no tenim tanta pressa, no tenim uns conceptes que aprendre sí o sí, i tenim un espai per qüestionar-nos coses, per preguntar, per observar, a veure què passa amb els animalets de l'hort. És l'aprenentatge a través de l'experimentació, que per mi és super bàsic. A més de l'hort, l'Escola Pins del Vallès mira de ser un centre verd reciclant, fent un consum energètic responsable i educant els més petits amb valors d'ecosostenibilitat. L'hort més o menys cada any té unes tasques que són cícliques i que es van repetint, doncs intentem dividir per cursos doncs diferents feines, no? No sé, els de sisè treballem la biodiversitat i la sostenibilitat, no? I ells són els encarregats de fer el compostatge de l'escola i de l'hort amb les restes orgàniques de la cuina. I així, dintre de les feinetes que fem a l'hort, cada curs, no? Diguem-ne que té una miqueta el seu projecte concentrat. La implantació d'horts escolars i municipals, el reciclatge i la consciència ambiental fan pensar que Sant Cugat s'encamina cap a un futur millor, més verd i sostenible. Avui marxem a una comarca a poc més d'una hora i mitja de la nostra. I és que el turisme és un dels sectors econòmics més importants del Ripollès, principalment en els seus dos extrems, la Vall de Ribes i la Vall de Camprodon. A l'hivern, la presència de dues estacions d'esquí com Vall de Núria i Vallter 2000 accentuen l'anomenat turisme blanc, i més en temporades com aquesta, que les condicions meteorològiques són excel·lents, fins al punt que la temporada d'esquí ha pogut començar abans del previst. El turisme és un dels sectors econòmics més importants del Ripollès, principalment en els seus dos extrems, la Vall de Ribes i la Vall de Camprodon. A l'hivern, la presència de dues estacions d'esquí com Vall de Núria i Vallter 2000 accentuen l'anomenat turisme blanc, i més en temporades com aquesta, que les condicions meteorològiques són excel·lents, fins al punt que la temporada d'esquí ha pogut començar abans del previst. Una circumstància que ha propiciat un pont de la Puríssima excel·lent, superant les previsions més optimistes. En el cas de l'estació d'esquí de la Vall de Ribes s'han superat els 5.000 visitants, i a l'estació d'esquí de la Vall de Camprodon s'ha arribat als 5.500 visitants durant els 3 dies de pont. De les 11 pistes que tenim aquí a Vall de Núria, hem tingut 9 pistes obertes, amb gruixos molt considerables, de 70 a 100 centímetres, com no la qualitat pols, i també comentar-vos doncs, que a nivell d'allotjament, al voltant d'un 90-95% d'allotjament. Nosaltres hem donat doncs, el 100% de pistes obertes i a les activitats, no? Tant l'àrea de nova zona d'activitats de muntanya, la pista del Xalet, com el parc lúdic, com l'Snow Park, com totes les pistes d'esquí alpí. La veritat és que nosaltres hem treballat molt bé, moltíssima gent esquiant, molta gent iniciant-se doncs, en les noves activitats, tant raquetes com l'esquí de muntanya. Les bones condicions meteorològiques i la qualitat de la neu han estat factors molt ben valorats pels visitants que han triat el Ripollès per a la pràctica de l'esquí en aquest inici de la temporada. Això i l'ambient familiar són el principal patrimoni que ofereixen les dues estacions d'esquí de la comarca del Ripollès. Bueno, que les pistes estiguin bé, que la neu estigui bastant, pugui esquiar bastant bé, que no sigui gel, i res més, i passar-ho bé. Fantàstica per la família, és perfecta.
perquè bueno, és petita, però no tens que venir en cotxe, doncs venim a la Carmellera i és molt familiar, o sigui que ens agrada molt pels nanos. I ens sembla molt bé, hi ha molta neu, han baixat preus i clar, el meu fill doncs, comença a esquiar, té 5 anys, intentem que comenci a esquiar. Ens agrada molt a Baiter 2000 perquè és una estació molt familiar, amb els nens, amb la canalla, si està molt bé, sense perill, no hi ha aglomeracions, encara que aquest pont ha sigut un èxit i hi ha molta gent, però bueno, sempre s'està molt tranquil i les muntanyes i l'entorn és meravellós. De l'èxit de la neu en depèn també en bona part un altre dels sectors econòmics molt important al Ripollès, l'hostaleria i la restauració. Aquest pont de la Puríssima permet començar la temporada amb optimisme i deixar bones perspectives de cara a les festes de Nadal. Bueno, 90%, algun dia sí el 100%, però en general està molt bé, això sí. El que passa que bueno, falta aquella alegria d'anys enrere que ningú li venia massa d'aquí i això es nota. Bé, l'ocupació ha estat molt bona. Com sempre, la primera nit es nota afluixa respecte a fa uns quants anys, però llavors les dues nits del pont, diguem, ja hem tingut una ocupació del 100%. El restaurant també ha estat animat, sobretot amb gent de fora. Ha fet bon temps, el temps acompanyat, i al ser tres dies vull dir que s'han complert totes les perspectives. A nivell de restauració estem molt contents, l'ocupació hotelera també ha estat bona i l'ocupació de l'estació d'esquí doncs, desbordant. El turisme i la neu estan estretament lligats a la història del Ripollès i el seu boom, a principis del segle passat, ha estat cabdal pel desenvolupament econòmic de la comarca. Precisament, durant el darrer any, Ribes de Freser va celebrar els 100 anys d'esquí a la Vall de Ribes. Es tracta de que les pròximes generacions de ribetans que ens precedeixin, fins i tot aquelles generacions que no coneixerem, doncs algun dia puguin veure aquest document i que sàpiguen el que es va realitzar en termes de vall des de la perspectiva de l'esquí i el que ha suposat l'esquí per nosaltres al llarg d'aquests anys. D'aquests 100 anys en podem destacar que el 1911 es van fer els primers jocs d'esquí a Ribes quan encara no es havien fet jocs olímpics, que això és un fet molt important, i després en queda una sèrie de gent, generacions, un club d'esquí, que va néixer doncs, l'any 71, i tot això doncs, ha fet que l'esquí es consolidi, no solament l'esquí, sinó els esports de muntanya, la nostra vall, a través una mica de totes les entitats, tant culturals, turístiques com esportives, i això doncs, és un orgull per aquí, per la vall, que puguem tenir avui dia doncs, un esport consolidat, amb una sèrie de gent que durant aquest temps ha sigut l'impulsor o el conservador perquè això pugui arribar a dia d'avui. La vall de Camprodon i la vall de Ribes esperen que aquest bon inici de la temporada tingui la seva continuïtat durant les festes de Nadal i per això esperen més nevades en els pròxims dies. I amb això del Ripollès acabem. La tornem la propera setmana amb molt més i millor. Gràcies per la seva atenció i fins la propera.